Ens trobam en una situació d'emergència lingüística i cultural. Cada vegada sentim xerrar manco mallorquí dins la nostra terra. Si volem que la nostra llengua, la nostra cultura, les tradicions, els costums, el ball de bots, la música, tot això arribi i perduri durant generacions, necessitem que totes les institucions redupliquin els esforços, que facin més coses que les que fan ara, perquè és evident que no basta. Per això proposam un pla de xoc per la llengua i la cultura de Mallorca que ha d'arribar a tots els habitants d'aquesta illa, perquè no volem un mallorquins de primera i un mallorquins de segona. Volem una societat cohesionada i nostra. Per desgràcia, duim massa temps a la nostra llengua dins un calaix. I no fer passes endavant a la pràctica significa fer passes enrere. Per això que és important que hi hagi un pla de xoc des de l'administració pública que fomenti l'aprenentatge de la nostra llengua, de manera que la nostra sigui una llengua de cohesió.